Això no ha començat avui. Això va començar quan es va constituir el Consell de la Dona del Districte de Sant Martí. Doncs aquí tenim alguna consellera que havia sigut de consellera de la Dona, que es va iniciar, jo diria, una magnífica corrent de reconeixement de les dones, de la Marina, que és la presidenta de l'Associació de Dones i Comunitat, i la Lourdes Casas, que és la vicepresidenta de Dones i Comunitat també, doncs estiguem amb elles representades totes i cadascuna de les dones del districte de Sant Martí i les seves entitats. Crec que aquest esforç, no reconèixer aquella manera de viure, sinó aquest esforç que molta gent que li va tocar patir aquella manera de viure, doncs si el seu esforç va fer possible que avui estiguem francament orgullosos, no només del districte de Sant Martí i les coses que treballaven amb el sector tèxtil, però podríem posar qualsevol altre sector del treball d'aquella època, vam patir moltíssim. Més del que ara ens hi podíem imaginar que patíem. I patíem per descobrir que amb la dona hi havia una altra força de treball i per tant vam aprofitar justament aquesta força de treball no per lliurar o per alliberar la dona de les feines que ja venia fent a través de la història abans de la industrialització, sinó per encarregar a la dona una feina més. A canvi d'una altra, no, una feina més. Que això, com jo sempre dic, va ser el timó d'estampit. Una feina que en teoria et posa, dic en teoria et posa en igualtat de condicions de la resta, que no va ser veritat tampoc, de la resta de treballadors, en aquest cas els homes, vaig entrar aquí a l'edifici de Can Saladriga, igual que vaig entrar a molts edificis que encara mantenim al districte de Sant Martí com a vestigi que ja ens explica en primera persona quines eren les seves condicions de treball, quin era el seu rol, quins eren fins i tot els seus somnis, a nivell personal i a nivell col·lectiu, quin va ser el seu paper en la lluita. Recordar de forma romàntica, perquè el temps té un petit defecte, i és que quan recordem les coses, normalment ens acabem recordant d'allò bo, com deia abans, l'esforç que aquestes dones en representació del conjunt general de les dones i dels treballadors i les treballadores d'aquella època avui vivim com vivim.